El Molí de la Farga acull uns tallers d'art amb les estacions com a protagonistes. Aquest dissabte passat es va fer el primer dels 4 tallers que s'han previst aquest any, un per cada estació, i que va començar amb l'hivern com a protagonista. La coordinadora i professora de dibuix de l'Escola Municipal de Belles Arts de Salt, Delfín Labedan, és qui ha dirigit aquests tallers en el que es treballa amb aquarel·la. L'artista ha portat unes mostres perquè serveixin d'inspiració a qui els necessiti, ja que el taller és obert a tothom a partir dels 15 anys, tant pels que comencen des de zero, fins a d'altres amb dots artístiques més desenvolupades. L'objectiu, segons explica Delfín Labedan, és treure la por al full en blanc i a l'aquarel·la. La gent els hi costa més partir de zero, llavors sempre porto models que no ho imposo mai. Si la gent tenen ja volen començar ells com volen, amb una imatge que han fet, una foto, però és més fàcil per la ment, vull dir, tenir un exemple davant, perquè copiar s'aprèn molt. Sempre no farem mai una còpia exacta, evidentment. I jo crec que la gent que descobreixen tenen, després potser se'ls puja una mica la confiança, se n'adonen que ho poden fer. I el bo d'això és això, es treu la por. És a dir, que els adults tenen més barreres mentals que els nens. I això ho veig, els nens no es preocupen de saber si s'assembla o no la fotocòpia. Ho fan i ja està. I s'ho passen bé, que això és el que s'ha de fer. Les sessions estan adreçades a persones majors de 15 anys i l'aforament és de mínim 6 persones i un màxim de 12. El preu de cada sessió és de 50 euros i de 40 euros si s'apunten a totes 4 sessions. En les properes dates es treballarà la primavera, l'estiu i la tardor i es faran els dies 12 de març, 14 de maig i 15 d'octubre. Per més informació es pot enviar un correu electrònic a info@sastrespaperes.com.